Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquest divendres al Tarragona 100% de Ràdio Ciutat de Tarragona tanquem aquests dies de celebració del Dia Mundial de la Ràdio amb altres dos convidats. Ja sabeu que des de dimecres estem compartint aquesta estona de programa amb professionals del mitjà. Vam començar amb la Colla Ballester i l'Esteve Giral. Hem tingut també la presència de Griselda Pastor i de Sílvia Petit. I avui ens acompanyen dos homes de ràdio, un al davant dels micròfons, el Carles Cortés, amb una dilatada trajectòria en les retransmissions en directe, sobretot de futbol i de castells. Carles Cortés, molt bon dia. Hola, com esteu? I també ens acompanya l'altra banda de la ràdio, que potser moltes vegades no es té gaire en compte, que és la dels tècnics, els tècnics de so, i en aquest cas ens acompanya també un home amb una trajectòria molt dilatada, com és l'Albert Coig, ara tècnic de control, tècnic de so de Catalunya Ràdio. Albert, també molt bon dia. Hola, bon dia. Primer que res, Carles, tu com analitzaries ara mateix el moment de la ràdio? Tu que portes tants anys vinculat a la ràdio, trobes que ara estem en un bon moment? Al revés, que estem en una certa decadència del mitjà o no? No, jo crec que de la ràdio no. Jo crec que la ràdio està travessant un bon moment, que té una continuïtat al llarg dels anys. Tampoc no tinc la sensació que hi hagi hagut una gran decadència, perquè molta gent es pensava que amb l'aparició dels mitjans digitals o segons quin tipus de mitjans o segons quin tipus de fórmules de transmetre la informació, la ràdio perdria tot el seu pes. Per exemple, això sí que tinc la sensació que li ha passat a la premsa diària escrita, això sí que li ha passat, en canvi tinc la sensació que la ràdio no, perquè la ràdio sempre t'acompanya a tot arreu, com sigui, quan sigui i en tot moment. I crec que aquesta és la gran virtut, que en qualsevol moment, és que et podria dir, ahir a la nit estava mirant la televisió, però quan me'n vaig anar a dormir vaig posar la ràdio, però és que aquest matí no he posat la televisió, he posat la ràdio. Però és que al migdia, quan anava cap a no sé on, m'he posat la ràdio. En canvi, això altres mitjans no ho tenen. I per tant, per mi, no vull dir que estigui en el millor moment, però és evident que està en una línia de continuïtat que crec que és bona, si l'hem de definir d'alguna manera. És bona. Un altre debat seria el periodisme, però segurament sí, és un altre debat. Això sí, de cas ja en parlarem. Correcte. Ja en vam parlar molt amb l'Esteve i la Colla Ballester en el programa de dimecres, també són la presidenta i el vicepresident del Col·legi de Periodistes, però d'això també en podem parlar amb el Carles. Albert, tu des del punt de vista tècnic, clar, com analitzes el moment de la ràdio? És evident que la revolució tecnològica ha estat espectacular en aquests darrers anys. Des d'aquest aspecte, des d'aquest àmbit, ara estem en el millor moment? A nivell tècnic, sí, la tecnologia ha ajudat molt, ha avançat molt. Se poden fer coses ara que amb una qualitat que abans era impensable. Abans, quan no hi havia telèfons mòbils per cobrir qualsevol notícia, qualsevol esdeveniment, s'havia de buscar una línia de telèfon fix amb un cable i això, o anar a casa d'algú. Els recursos eren molt limitats. En canvi, a partir de l'aparició dels telèfons mòbils i ja amb el tema d'internet mòbil, el canvi ha sigut brutal. Ja et dic, més a nivell de facilitar la feina als periodistes que no pas com de transmetre els continguts. Al final, quan un periodista volia explicar qualsevol cosa que passava, ja es buscava la vida, buscava anar a una casa que el deixessin trucar, feu de qualsevol manera. Avui en dia ja es pot dedicar més al periodista a buscar la informació que ha de transmetre que no preocupar-se de com faig arribar aquesta informació a l'oient final, no? Jo crec que amb això la revolució ha sigut total i a partir dels últims anys ja la qualitat és l'últim gran pas que ha facilitat que aquest fer arribar la informació als oients, a l'usuari final, sigui molt, molt més bona. Carles, tu comences l'any 94 fent retransmissions del Nàstic i, de fet, durant tota la teva trajectòria has estat molt centrat en retransmissions en directe futbolístiques i castelleres. Era una cosa predeterminada, ja pensada per tu? Ha estat una mica una casualitat que ha vingut amb el pas dels anys? Puc parlar de tu, no? Sí, i tant. Val. No, absolutament no. Jo me'n recordo perfectament estar a la facultat l'any 94 i veure un cartell en una paret que es buscaven redactors, però tampoc no era per fer partits de futbol, es buscaven redactors. Vaig agafar el missatge aquell, vaig dir, m'agradaria, perquè era a Tarragona Ciutat, i vaig trucar a una porta, i a la porta al despatx estaves tu. I jo me'n recordo, i no oblidaré mai aquelles primeres converses, perquè recordo perfectament que tu em vas preguntar, a tu què t'agrada fer? Dic, a mi m'agrada molt l'esport, i m'agrada molt el futbol, i soc del Nàstic, perquè
clar, jo abans de ser periodista ja era del Nàstic i era soci del Nàstic. I allí va començar. Però si aquell dia m'haguessis dit a tu t'agrada fer no sé què, segurament també t'hauria dit que sí, perquè el que tenia ganes era de fer ràdio i de participar a la ràdio i clar, de treballar a la ràdio. Però la ràdio en directe, després has acabat fent molta ràdio en directe, no? Sí, quan sí, dic sí. En directe vull dir de retransmissions, de narrar sí, esdeveniments. Sí, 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 però jo me'n recordo les primeres narracions que eren un drama. Jo en tinc guardades algunes que si ara me les escoltés em fa molta vergonya, però molta, eh? Però molta vergonya perquè no sabies com es feia, tot i que escoltaves les transmissions, no és el mateix. No, jo he escoltat el Puyal molts anys. Clar, no, posa't tu davant del micròfon i explica allò que tu quan escoltes dius, que bé sona això, no, fes-ho tu ara. I això era molt difícil, jo me'n recordo que em va costar moltíssim. I me'n recordo que la primera transmissió devia tornar la connexió a l'estudi 10 vegades. Durant... Per què? Perquè arribava un moment que dic, ja què explico? No sé què explicar. I mira que escoltaves ràdio, escoltaves transmissions, però no sabies què explicar. I allí va començar, però va començar per jo crec que per casualitat. Senzillament perquè jo era un soci d'un equip de futbol i a l'emissora a Tarragona Ràdio es necessitava o hi havia la voluntat de començar a fer les transmissions de futbol i va anar encadenat així. I sí, clar, després, quan t'hi poses, t'apassiona. Clar. I hi ha una tècnica per fer retransmissions de futbol o de... Has arribat a la conclusió de que hi ha una manera de fer, hi ha una teoria, un cos teòric, una tècnica expressa per fer partits de futbol o diades castelleres? Però jo crec que no, és escoltar, escoltar i escoltar, i escoltar molta ràdio, escoltar molts referents, escoltar molta gent que t'agrada, que t'apassiona i dir, mira, m'agrada molt això d'aquesta persona, molt això d'aquella persona, i fer... Jo ho he intentat fer el propi estil, el que passa que segurament molts podrien dir, mira, s'assembla molt aquí, s'assembla molt allà, s'assembla molt a aquest o s'assembla molt a l'altre. Jo crec que no hi ha una tècnica més enllà de la informació purament periodística. Escolta'm, tu has d'informar la gent del que està passant al camp de futbol, en aquest cas si parlem de futbol, i situar la pilota on està en cada moment, i situar el minut perquè la gent sàpiga què està passant. O sigui, la informació seria purament periodística, l'estil, en aquest cas parlo de la meva posició, és agafar i anar bevent una miqueta de tothom. Mm-hmm. Hi ha moltes diferències entre fer un partit de futbol i una diada castellera? No. Jo crec és igual? No, o igual pràcticament no. Igual. S'assemblen molt. Això ho fent molt, la gent del món casteller, que també té una pell especial i molt fina, ho fent molt. Per mi, la informació i les transmissions de castell s'assemblen molt a la informació i les transmissions de futbol, en aquest cas. Perquè tenen el clímax amb l'aleta, que seria el clímax amb el gol, perquè tenen un relat de com arribes a tirar aquest castell o a fer aquest castell, que és el relat de per què posa aquesta alineació aquest entrenador, perquè durant la setmana passen coses que en el món dels castells també passen coses. Vaja, cada vegada... Jo, és més, de vegades... clar, a mi em diuen molta gent... Com a crítica, i jo dic, no, si és que tens tota la raó, no és cap crítica, ho estic buscant. No és que fas els castells com si fessis futbol. Sí. Sí, no és cap crítica. O sigui, no m'ofèn que em diguis això, al contrari. Estic buscant això, la passió, que la persona que estigui escoltant la ràdio digui, buah, és que m'ho fas viure com si estic... Sí, això, doncs és això. Sí, clar, amb els castells faig exactament el mateix. Sí. Des del punt de vista tècnic, Albert, m'imagino que també tot això ha evolucionat moltíssim. És a dir, el fet de poder fer retransmissions en directe com les que comentàvem, no?, de castells i de futbol. Sí, els avanços tècnics han ajudat molt a simplificar molt la feina dels tècnics. O sigui, abans els tècnics teníem més complicacions que no pas ara. Ara és molt més fàcil. O sigui, al final ens ha facilitat molt la feina. Ens ha evitat que hi haguin errors, que la continuïtat d'una transmissió pugui ser més fluida i no hi haguin interrupcions. Jo crec que ara el pas que hem de fer, el pas que li falta als tècnics que estem fent retransmissions o connexions exteriors o simplement muntant reportatges, és afegir un punt de qualitat d'ambientar aquella persona amb el so, transformar-la d'allò que li estem explicant. Si una retransmissió castellà, i posaré un exemple de l'últim concurs de castells, jo estava amb el suplement, estàvem fent la retransmissió amb el Roger Escapa, i el Roger va pensar que en aquell moment la millor manera de retransmetre un castell era el so del cap de colla. Si el cap de colla està explicant, està narrant el que vol que li passi amb aquell castell. I jo crec que va ser un punt de reflexionar, de dir com podem transportar a l'oient al lloc perquè vegi, senti amb el so aquelles imatges. El narrador aporta molt, però a vegades hi ha sons que acaben de posar a l'oient a dins d'aquella situació, de transportar-la en aquell lloc. Jo crec que aquest és un punt molt a millorar i que és una oportunitat d'ara que tot funciona bastant bé, que no tenim pocs problemes, que la qualitat és molt bona,
mitjançant el so, transportar l'oient a aquell lloc, no? I, o simplement amb un reportatge que li estem explicant alguns fets o alguna investigació que s'està fent, doncs que no simplement sigui un so, una veu i una música que li expliquen una història, sinó que hi hagi tot un conjunt de sons que adornin tot allò perquè ho facin molt més... que la persona que ho escolta doncs, pugui transportar-se al lloc o sentir més allò que li estan explicant. Jo sap, Ricard, ara me n'adono molt d'això que està explicant l'Albert, que crec que és molt important amb els partits actuats de futbol quan vas al camp. És dramàtic. És dramàtic, no tens la gent. Clar, perquè no hi ha públic, no hi ha so d'ambient. És increïble. O sigui, això que deia ara de transportar aquest ambient, tot el que es crea al voltant d'un partit de futbol d'11 contra 11, és dramàtic, perquè te n'adones que els trobes a faltar, que necessita els escrits, el que diu, la gent, i per mi això és importantíssim, importantíssim. Mm-hmm. Tècnicament, Albert, quin esdeveniment pot ser el més complex per cobrir radiofònicament? Tu ara esmentaves el concurs de Castells, no sé si per les dimensions, per l'escenari de la TAP, o n'hi ha d'altres esdeveniments que tu hagis potser cobert en directe i que siguin realment complexos. Mira, l'últim que he tingut més complicació per cobrir fa tres setmanes, fa un mes, amb les últimes nevades del temporal Filomena, estàvem a Falset per fer diverses connexions i va caure la telefonia mòbil. Moments venia, moments marxava. Tenim tots els aparells que van a través de connexions 4G, telefonia mòbil. Doncs clar, estàvem allí al mig d'un camp, a part que havíem anat a veure una granja que havia caigut, i funcionava la connexió, bé, estàvem a punt, queia la connexió, tornava... o sigui, estem en segle XXI, que totes les comunicacions depenen d'internet, i una nevada sí que molt, molt important, però fa que no ens funcioni. I sí que teníem sistemes alternatius, però clar, no els tens preparats, perquè no hi penses mai que allò et pugui fallar, no? Mm-hmm. I doncs, el més complicat, mira, precisament va ser aquest. Amb un gran esdeveniment tens connexions per cable, tens més fiabilitat, i tu ja t'assegures de buscar algun sistema alternatiu que et funcioni. Però quan passen coses d'aquestes inesperades, més excepcionals, és quan realment surten els problemes i és on ens veiem que tot allò que pensàvem que no ens fallava mai i falla. De tots els esdeveniments que has cobert, Carles, hi ha algun que et recordi especialment? És a dir, hi ha algun moment en la teva trajectòria professional que encara recordis, en fi, doncs per la importància del fet o per una qüestió simplement personal? Cap dubte. No en tinc cap, ni un. És el dia que el Nàstic va pujar a primera divisió. Per allò que t'explicava abans, jo abans de ser periodista era soci del Nàstic. I clar, veure que el teu equip de futbol puja a primera divisió, que és el màxim que pot aspirar, igual que ara, o sigui, el Nàstic no jugarà mai a Europa, no ens enganyem. Que ens agradaria molt, sí. Seria el següent pas. Per mi, clar, era el màxim. Llavors, afegeix-li que en aquell moment tu estàs fent la teva professió, allò que més t'agrada, que és fer la narració d'un partit de futbol, i pots explicar que el teu equip de futbol puja a primera divisió. Insuperable. Si et sembla, recordem uns instants d'aquell dia de l'ascens del Nàstic a primera divisió. Diuen a la banqueta que s'ha acabat! Diuen a la banqueta que s'ha acabat! Sí, ja està! Final, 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 final! El Nàstic és de primera! El Nàstic ha pujat a primera! Rotllana del jugador! La rotllana del jugador! Em van superar els esdeveniments. El 3 de juny del 2006, sí, una data que moltíssima gent recorda. T'imagines ara un ascens a primera sense públic als estadis? No, clar. És que escoltant això, quina diferència, sí, no? Sí, però saps què passa? Que era Jerez i tampoc no hi havia massa gent del Nàstic. Mm-hmm. Aquell dia, el dia de la gent va ser la jornada anterior contra el Numancia, amb el camp ple i amb el gol de Diego Torres, que en el fons va ser el gol de l'ascens, i el dia següent, quan vam tornar a Tarragona, que ho vas viure també en primera persona, amb el tema de la Rua, que va ser una borrada. Jo no m'ho hagués imaginat mai, que tanta gent sortiria al carrer per celebrar un ascens del Nàstic, a primera divisió en aquest cas. Jo recordo aquell dia, crec que m'ha passat, potser més vegades, però que em vingui al cap dues vegades, que l'esdeveniment que estic explicant o narrant em supera. O sigui, em supera, no puc. O sigui, paro de parlar perquè no podia.
perquè tenia el cor a la boca, mm-hmm. perquè no podia dir res més, no sabia què dir, perquè em superava l'esdeveniment. I per això em van ajudar molt els jugadors amb la seva rotllana i a primera. Amb els seus crits. Sí, mm-hmm. perquè em va superar el moment. Em va superar. El fil d'això que comentes, fins a quin punt el periodista ha de ser això, aficionat o soci de l'equip de futbol que segueix? Perquè aleshores, clar, l'objectivitat o la mínima imparcialitat que se li demana al professional, on queda? Depèn on treballes, crec que el mitjà fa molt, no és el mateix que no sé, estiguis treballant a Catalunya Ràdio i hagis de fer un Nàstic Girona per l'ascens a primera, llavors has de dir, tu has de tenir clares les coses, que treballar en un mitjà local, tu en un mitjà local ets molt de l'equip, però això no vol dir que no hagis de ser crític amb tot allò que creus que has de ser crític, perquè de vegades tampoc no és servilisme, no has de dir, escolta'm, com és l'equip de la ciutat i nosaltres seguim aquest equip, tot està bé. No, és que no tot està bé. Moltes vegades hi ha coses que no estan bé i s'han de saber explicar. Jo crec que fa molt també el mitjà on treballes. Tot i que el periodisme esportiu ara s'ha convertit en un periodisme absolutament de bufanda, està buscat així, està fet així, i les tertúlies i són molt de bufanda. Jo crec que segons el mitjà on treballes i segons davant... Clar, si tu treballes a Catalunya Ràdio o a RAC1 i fas el Girona-Madrid... no és el mateix que si treballes a Catalunya Ràdio o a RAC1 i fas el Girona Nàstic per l'ascens a primera. Mm-hmm. Crec que són molt diferents. Això aplicat als castells és el mateix, és a dir, has d'explicar, segons pel mitjà, els castells, correcte, igual sigui de la colla que sigui. Correcte. Aquí sí que tinc una sort, que jo no sóc de cap... O sigui, igual que amb el futbol sí que sóc del Nàstic i ho reconec públicament, amb els castells, com no em passa això, sí que és molt més fàcil marcar aquesta distància. El millor que et pot passar en el món dels castells és que un dia et diguin que ets d'una colla, l'altre de l'altra, l'altre de l'altra i l'altre de l'altra. Això és el millor que et pot passar. Albert, per anar acabant, els tècnics us sentiu històricament allò oblidats del mitjà? És a dir, aquí només la fama se l'emporten els que posen la veu i a vegades també la cara? Bé, tornant a l'inici, el que dèiem que ha fet la tecnologia ha provocat que els tècnics de ràdio siguem una espècie en perill d'extinció, pràcticament extingits. No tant als grans mitjans, que continuen sent essencials, però sí als petits mitjans. La tecnologia ha fet molt fàcil que qualsevol persona pugui operar una taula de so, pugui realitzar un programa de ràdio o pugui editar i muntar un reportatge o qualsevol sistema d'àudio que vulgui fer. Llavors, últimament, potser sí que ens sentim una mica més oblidats, doncs precisament per això, perquè no som tan necessaris. Per això torno al que deia abans, d'intentar que ara el nostre paper a la ràdio és ajudar a apropar l'oient amb aquell fet que li estan explicant, ja sigui amb ajudant a que l'ambient se senti millor, que aquest reportatge tingui els sons que complementen bé i que fan que el producte final sigui molt millor. Bueno, i al final, si hem estat oblidats, al final amunt l'obliden si no es fa necessari. O sigui, al final depèn de cada tècnic i de cadascú també. Es tracta, en poques paraules, podríem dir d'oferir valor afegit, no? Com a professionals, és a dir, d'oferir aquest plus de qualitat que comentes. Sí, és aportar més. Jo puc posar un micròfon i enregistrar un so i ja està, o puc intentar buscar, si estem agafant talls de veu al carrer, doncs si en aquell moment passa un cotxe, doncs que es noti que passa un cotxe, sense arribar a molestar, que si hi ha uns ocells en un arbre, doncs s'escoltin, si estem prop del mar, se senti el mar, o si estem a la muntanya i bufa el vent, doncs que hi siguin aquests elements presents amb el seu punt just per no molestar. És sempre intentar millorar el producte. Bàsicament, és tan senzill com això. Acabem, Carles. Ara estàs fent un altre cop els partits al Nàstic, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. A més, s'està commemorant el 15è aniversari d'això que dèiem, no? De l'ascens, la temporada de l'ascens. I quines són les teves previsions personals i del mitjà de futur? Com veus el mitjà i com et veus tu en el món de la ràdio? Mira, quan va néixer Ràdio Ciutat de Tarragona, i vaig a fer un homenatge a l'Albert més que merescut. Mm. O sigui, si ara estem fent això que estem fent, és gràcies a ell. Bé, és gràcies al Quim Espinosa també, perquè és el primer boig que un dia ens va dir, escolta, a mi si fem... Val, sí. Però l'Albert va visionar el futur, però a 6 anys vista, 7 anys vista i 8 anys vista, i va visionar cap on havia d'anar la ràdio. I crec que si estem aquí és gràcies a l'Albert. Sobretot, insisteixo, també al Quim, però també gràcies a l'Albert per aquesta visió que tenia. I tenir la complicitat de l'Albert en aquest projecte de Ràdio Ciutat de Tarragona em fa estar tranquil·líssim. Perquè igual que ara t'ha apuntat, segurament ara els tècnics el que hem de buscar és això, sé que l'Albert
hi haurà un dia que farà un clic i dirà no, ara el que hauríem d'anar a buscar és cap aquí, tecnològicament parlant, i anirem cap allà. Per tant, a nivell particular i personal, parlo de la ràdio, d'aquesta ràdio, de Ràdio Ciutat de Tarragona, em dona molta tranquil·litat això. I pel que fa al futbol, no, a mi m'agradaria que torni la gent al camp, que tornem a estar com a mínim a segona divisió i que un dia tinguéssim la possibilitat de poder repetir allò que vam fer el 2006, però fer-ho aquí a la ràdio, aquesta ràdio, perquè tinc la sensació que amb el pas del temps, amb l'evolució de la tecnologia i amb aquests detalls que et deia de l'Albert, seria diferent, seria molt millor, seria de molta més qualitat. I si tu tens en Toni Pinilla de comentarista per poder explicar un ascens de primera divisió, doncs ja ho acabes de rodonir. Albert, l'Albert Coig, que ens saluda des de Catalunya Ràdio, però que, com apuntava ara el Carles, és una mica el pare, un dels pares de Ràdio Ciutat de Tarragona. Molt complicat, per cert, muntar una emissora des de zero? Però si cada dia rep paquets d'Amazon, que té la ràdio, té un despatx... No, és fàcil quan tens al costat gent com el Carles i el Quim, que són entusiasmats i que és... Han muntat aquesta ràdio perquè cadascú s'ha ocupat de la seva part i quan ajuntes tres peces amb un puzzle i les peces encaixen, tot funciona. Ha sigut tan fàcil com això. Partíem des de zero, sense un objectiu clar, llavors hem anat creixent i som on som perquè hem arribat sense objectius molt a llarg termini. Anirem fent, anem provant, anem descobrint, anem experimentant i assaig-error. Si una cosa no funciona, doncs en provem una altra. Aquesta és la dualitat també de l'Albert Coig, no? Això, capaç de anar muntant a poc una emissora de ràdio amb tota la innovació tecnològica com aquesta, Ràdio Ciutat de Tarragona, i alhora treballar a Catalunya Ràdio. Ara a Tarragona, però durant uns quants anys a Barcelona, per exemple, realitzant el suplement, el programa del cap de setmana amb el Roger Escapa. Albert Coig, alguna cosa per acabar? No, tot això, doncs... Li veus llarga vida a la ràdio? Digues que sí. Bueno, ai. Jo crec que ja hem de començar a pensar en un altre nom que no sigui ràdio. Veus? Sinó ja, que és ja contingut pensant. De so, transmetre so. Fins ara n'hem dit ràdio, en seguirem dient ràdio, però al final el que fem és explicar coses amb la veu. Fer arribar una veu, unes paraules, uns sons a una persona per explicar-li l'actualitat, curiositats, fer divulgació o explicar-li esdeveniments esportius, castellers, qualsevol cosa que alguna persona vulgui que li arribi pels orelles, això és el que farem. Doncs el futur ja és aquí. Ja poden escoltar l'Albert Coig. És una molt bona manera d'acabar aquesta conversa per celebrar el Dia Mundial de la Ràdio que se celebra aquest dissabte 13 de febrer. Albert Coig, moltes gràcies per atendre'ns des dels estudis de Catalunya Ràdio. Gràcies a vosaltres. Gràcies a l'Albert Coig, gràcies Carles Cortés, ja veus, el futur està aquí, tecnològicament, periodísticament ens haurem de posar les piles. Poca broma amb el que acaba de dir l'Albert, que això vol dir una cosa. I deixa'm dir una cosa per acabar, i és a nivell molt particular, molt personal i molt d'agraïment. I és cap a tu, perquè ho he dit alguna vegada, però vull que quedi constància, que gràcies al dia aquell que vaig trucar a aquella porta per dir, i a tu què t'agradaria fer? I jo et vaig dir una cosa i tu vas dir, doncs va, som-hi, endavant, fem-ho. Perquè segurament si he tingut l'oportunitat de fer moltes de les coses que he fet és perquè aquell dia tu vas dir, va, som-hi, fem-ho. Doncs amb aquest som-hi, fem-ho, també acabem aquesta conversa perquè es tracta de continuar fent ràdio de la millor manera possible i amb la màxima qualitat possible. I una de les persones, sens dubte, aquí a Tarragona que aporta aquest plus de qualitat, sobretot en transmissions en directe, és el Carles Cortés. Amb ell i amb l'Albert Coig tanquem aquesta celebració del Dia Mundial de la Ràdio aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Carles, molts èxits, que vagi molt bé. Igualment. Gràcies a Carles Cortés, Albert Coig, protagonistes, aquest divendres aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, al Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.